Gràcies per comptar amb nosaltres, gràcies per donar-nos la confiança. I és que per nosaltres aquest és un any especial. Bueno, suposo que ja ho sabeu una mica, no? Que és l'últim any de Camp Rock, és l'últim any de Macedònia i per tant és l'últim any que passem aquestes setmanes tan intenses. Per nosaltres serà molt especial i que això hagueu volgut compartir amb nosaltres i que deixeu les vostres filles viure tot això, per nosaltres és essencial. Gràcies. També dir-vos que aquest Camp Rock serà totalment diferent. Estem preparant moltes coses noves i que les nenes segur que no s'esperen i que esperem que gaudeixin molt com ho gaudirem nosaltres, que estic segura que sí. I això, dir-vos gràcies també, que estem molt contentes perquè realment, com ha dit la Maria, és el nostre últim any, és un any molt especial i que volem viure amb molta intensitat i penso que el Camp Rock aquest serà super guai. Perquè de fet us anem a preparar una sorpreseta per després quan sortim. Un petit tastet de què serà el Camp Rock. Merci. Jo anava amb això i em pensava que era el micro. Sí? Ara? No? A veure, s'escena final? Sí? No? Jo no estic gaire acostumada. Sí, hola, sí. És que no vaig a les masterclass del Dani i llavors és el que passa. Benvinguts i moltes gràcies per estar aquí. Fa molt de goig aquesta sala. I entre el Dani, l'Albert, el Tito i jo us explicarem tot el que... Ja, per això. M'han d'acostar més? Doncs entre els tres us explicarem una miqueta qui som, què fem i què es trobaran les vostres filles i fills en el Camp Rock. Bé, primer... A veure, un momentet, la feina. Ara no m'ha sortit. Ara. Ja està. Molt bé. Bé, jo començaré presentant-me. Soc l'Anna Huguet i soc la gerent de Lliure 2000, que des de l'any 1994 estem fent sortides escolars, colònies d'estiu, vacances en família, tot relacionat entre el món del lleure educatiu. Nosaltres treballem en diferents cases de colònies d'arreu de Catalunya, estem des de Puigcerdà, el Penedès, a l'Hospitalet de l'Infant, al Berguedà, treballem en diferents cases de colònies per fer els diferents projectes. Per nosaltres el més important és definir-se com és Lliure 2000, o com ens sentim i com ens agrada que ens coneguin de Lliure 2000. Sempre diem que nosaltres som una empresa molt viva, som un equip jove, amb moltes ganes de fer coses, amb molts nous projectes, sempre millorant tot el que tenim, il·lusionada perquè hi posem molta il·lusió a tot el que fem, realment ens agrada, ens il·lusionem sols i disfrutem molt del que fem i això per nosaltres és molt important. Innovadora, doncs perquè fem colònies totalment diferents, com el Camp Rock Macedònia, són unes colònies úniques, que no n'hi ha altres, i altres projectes que fem durant l'any, que també sempre intentem innovar, fer coses noves, amb col·laboracions amb gent que ens aporta més i això. Rigorosa, ens agrada fer les coses ben fetes, ens agrada que la gent que ens envolta comparteixi el nostre projecte i els nostres valors i sempre treballem amb aquest objectiu de rigor, que és el que ens hem. I exigent per això mateix, perquè ens agrada que tots els col·laboradors, ja siguin les cases amb les que treballem, el nostre equip de monitors, que sempre estem fent formació contínua, la mateixa exigència a l'hora de presentar un projecte és tot el que ens envolta.
I això ho podem fer-ho perquè tot, com ho fem sempre, diem que ho fem molt amb amor. Treballem molt des del cor. Nosaltres quan organitzem unes colònies, quan organitzem el Camp Rock o qualsevol altra colònia, ho fem sempre pensant en els nens i nenes que tindrem a davant, amb molt de carinyo i sempre pensant en ells. A més, tenim la gran sort de poder treballar amb mainada i famílies i això ens dona molta vida i ho fem realment des del cor. Sí, no se sent, Així és, correcte? Aquest any vindrà la masterclass. I una altra premissa que també fem és que també ho fem amb el màxim respecte a tothom. El màxim respecte als nens i nenes que tenim a davant, que ens venen, màxim respecte als pares que vosaltres feu possible que avui estiguem aquí i que ens confieu als vostres fills, que és el més preciat que teniu, i això ens dona molta força per fer-ho millorant cada dia i amb el màxim respecte a tothom. I res, aquesta era una petita introducció de com treballem a Lleure 2000 i com ens agrada retransmetre que ens conegueu. I ara deixaré el pas amb el Dani, del director del grup Macedònia, que ja el coneixeu i que us explicarà una miqueta. Hola. Molt bé. Se'm sent? Sí? Mireu, molt bé, fantàstic. Estem contents realment el que deien les noies, de que estiguem aquí. Jo d'entrada, quan hem començat a veure arribar tants cotxes, ens ha vingut com la por. Perquè nosaltres tenim... Us ho explico, això. És a dir, nosaltres tenim al cap els nens, sempre. És a dir, els concerts parlem amb els nens, fem cançons pensant en els nens, sí que sempre pensem que diverteixen els pares, també que entenguin els pares. Hi ha algunes cançons que les fem de manera que si el pare no li acaba d'explicar no l'acabarà d'entendre, però per això ho fem, posem temes sobre la taula que creiem que són importants, però al nostre cap sempre hi ha la criatura, i avui ara... Sí. Ara. Hòstia, realment ara està... És el prof d'ell, Realment, nosaltres tenim al cap a les criatures, i de cop veure-us a vosaltres, tots els pares que van arribant, de cop penso, ostres, no tens de cop un sentit de la responsabilitat que no sempre tens present quan estàs treballant, i te'n n'adones, a vegades quan us veu a vosaltres arribar i amb ganes d'escoltar tot això que farem. Això ho dic perquè penso que és interessant també que sigueu conscients que estem nerviosos, a cada Camp Rock, cada vegada. De fet, una de les coses que dèiem ahir amb les noies és, ojo, que hi haurà molta gent nova que no us coneix i s'ha de portar a vosaltres la impressió que volem que s'emportin, perquè la feina no està feta, tot està per fer, és a dir, encara tenim molta feina a fer. Per tant, realment la situació ens encoratja. Veure-us de cop aquí és com una alenada nova de cara a aquest estiu. D'entrada us vull explicar una cosa que per nosaltres, l'Anna i jo, sempre havíem presumit que havíem anat a cases molt grans i que tot i així el número d'assistents al Camp Rock no passava de 75. És a dir, volíem realment que fos una cosa exclusiva, íntima, amb poca gent. I aquest any volíem fer el mateix. Però ens va passar una cosa que després ens va fer trontollar una miqueta. Com ja sabeu, donem prioritat a la gent que ha vingut altres anys. I potser pel fet que és l'últim any d'aquesta generació, no del Camp Rock, que igual ha semblat pel que han dit les nenes que era l'últim any del Camp Rock, és l'últim any d'aquestes generacions, molta gent ha volgut repetir o tornar a venir. I què ens vam trobar? Doncs que el dia que vam publicar que s'obrien les inscripcions ja estava ple. Un dels torns, el segon torn ja estava ple. Aleshores, clar, a nivell d'empresa també l'Anna va dir, home, lleig, tal dia obrim i el primer que truqui ja diu no hi ha lloc, perquè sembla que
bueno, si no coneixes el funcionament de nostres, doncs què passa? No? Aleshores, realment vam fer això, obrir a 25 més cada torn. Realment és un any especial, perquè penso que cada torn hi ha 20 nenes ja en llista d'espera, vull dir que està ple, i no només això, sinó que hi ha llista d'espera en els dos torns, vull dir que és un cas especial. Què vol dir això? També ho explico per tranquil·litzar-vos. Hem canviat la dinàmica interna. La dinàmica interna que teníem fins ara no permetia fer-ho amb 100 nenes. Era per 75. Aleshores hem canviat els matins artístics, hem canviat dinàmiques, hem canviat grups i hem fet, bueno, ho hem mogut tot perquè tot hi encaixi amb aquest número de nenes. No? I també perquè moltes de les vostres filles, si no veiem les dinàmiques, ens ho diran elles el que ve, perquè és el segon, tercer o quart any, fins i tot amb algunes que venen. No? Per tant, realment ho hem barrejat tot, ho hem mogut perquè sigui realment especial. Tots coneixeu una mica la història de Macedònia, us l'explico breument pels que no la coneixeu, perquè no és un grup qualsevol. Nosaltres tenim un mànager que sempre que jo dic que Macedònia és un producte s'enfada perquè no queda bé, no? És a dir, no queda bé. Sempre és més bonic dir un grup d'amics que ens vam trobar, ens vam ajuntar i va sorgir això, però no és del tot cert. Vull dir que si sentiu a la ràdio dir que érem un grup d'amics i tot això és perquè m'ho fan dir, però perquè em renyen si dic que és un producte, però realment és un producte, és un grup pensat per fer cançons amb temàtiques de nens de 5 a 12 a 13 anys. I aquest ventall, perquè n'hi ha algunes que els nens de 12 la troben infantil i algunes que no les acaben d'entendre, els que tenen 5-6 anys. I algunes cançons que tenen doble lectura. Per tant, nosaltres som un producte, és un producte pensat per posar música a les vides d'aquests nens i d'aquestes nenes, posant temàtiques punyents, d'això també en presumim, parlem de temes durs, no durs, parlem de tonteries també, parlem de coses banals, i ho fem expressament, cada lletra està pensada per això. I això des del primer moment, fa 16 anys, 15 anys, el 2000-2001, ja vam sortir amb aquesta idea. Cada 5 anys canviem les cantants, però seguim fent el mateix. Això de canviar les cantants també a mi em fan dir que és una cosa o sigui, no volen que digui que és un producte, però sí que volen que digui que això ja estava pensat i tal. No, això no estava pensat. Això ens hi vam trobar. És a dir, teníem molt èxit i els músics volíem continuar tenint èxit i continuar fent concerts, però les noies, les cantants que teníem en aquell moment, els hi va venir de nou això. És a dir, les feines és evident que l'ideal és triar-les, però no sempre és així, que tenim la feina que podem, no? Però aquestes noies tenien 18, 19, 20 anys i de cop es trobaven que no tenien vacances, juny, juliol, agost, setembre s'havien de quedar aquí perquè teníem concerts amb el grup, no tenien caps de setmana i se'ls hi va fer gros. En aquella època treballàvem molt més, perquè l'IVA no era tan alt i passaven moltes altres coses, però treballàvem molt més i aleshores 2 o 3 d'elles tenien clar que volien fer altres coses a la seva vida i és absolutament legítim. Però clar, els músics no, els músics havíem estudiat per fer això a la nostra vida. I és aquí on es va idear el canvi. I aquí sí que vam dir-ho, si canviem un cop, canviarem sempre. Cada 5 anys farem això. I de cop ens vam trobar amb una frase molt bonica que és aquesta, qualsevol nena de Catalunya pot cantar a Macedònia, perquè cada 5 anys canviem les noies. Això ho explico, aquesta és la història, aquí va aquesta primera generació, aquesta segona i aquesta tercera. Per què ho explico? Perquè tal com han apuntat les noies, l'estat, el moment actual de Macedònia és el més bèstia, o sigui, és el moment més animal, emocionalment parlant, que viu aquest grup. Per tant, també és el moment més pensat. Cada pas que donem, cada gest que fem, cada cosa que dic jo quan parlo de càsting davant de les nenes actuals del grup està molt pensada i molt meditada perquè saben que els hi toca plegar, però això no vol dir que no estigui.
És a dir, estan contentes perquè pleguen, perquè volen fer altres coses, però també estan tristes perquè pleguen, no? I això és el més bonic, no? És a dir, tenir les dues emocions allà latents, no? Per tant, és un Camp Rock realment especial. Especial per això. Perquè aquestes nenes és l'últim estiu que estan participant d'aquest projecte i moltes de les nenes que venen al Camp Rock volen ocupar aquesta casella. Penso que això també està bé que en parlem perquè ja l'estiu passat hi havia moltes preguntes de les nenes cap a mi o de les nenes cap a les altres nenes o de les nenes cap a les cantants al voltant d'això. Per tant, us en faig 5 cèntims de com anirà aquest procés, que això les nenes, suposo que hi ha nenes més petitones que no els afecta perquè no poden fer aquest càsting, però nenes una miqueta més grans que sí. Nosaltres obrirem el pla d'inscripció per fer els càstings a Macedònia segurament a l'abril o al maig, d'aquí poquet, finals d'abril, principis de maig. S'hi poden presentar nenes nascudes el 2001, 2002, 2003, 2004, 2005. I els càstings es faran a finals d'agost, setembre. Intentarem fer un gruix important de càstings abans que comencin les escoles, però després la segona fase o tercera fase ja es farà en caps de setmana del mes de setembre quan ja començarà l'activitat escolar. Les nenes que entrin compartiran assajos, escenari i experiències amb les noies actuals fins al gener del 2017, que es farà un concert de despedida i de benvinguda. Aquest serà el procediment del càsting. Ho dic perquè aviat ho publicarem, però com que us tinguin aquí i sé que hi ha moltes nenes de les que venen, pares que us reconec, i que m'heu parlat a vegades que la meva filla vol presentar-se, doncs és interessant també que tingueu tota aquesta informació. Com ho gestionarem això en el Camp Rock? Amb normalitat, com ho hem fet sempre, perquè quan diem que realment qualsevol nen pot cantar, és cert, no ens importa de la ciutat que sigui, si és lluny, si és a prop, perquè aquí els que prengueu sou vosaltres, no? Perquè el local d'assaig no es desplaça, no és itinerant, sempre és el mateix lloc. Vull dir que realment és cert, vull dir que si la vostra filla es vol presentar, ja només com a experiència nosaltres us garantim que mentre les tinguem a les nostres mans no serà traumàtica, no? Després és molt important la gestió que se'n faci a casa de la paraula càsting, perquè és una paraula que d'entrada provoca un moviment intern que és difícil d'explicar a vegades. Nosaltres intentarem evitar aquesta paraula o la posarem només allà on ens obliguin a posar-la, però us asseguro que quan vinguin a fer-lo no tindran la sensació d'estar fent un càsting per nosaltres, perquè acabarà sent un joc, acabarà sent alguna cosa bonica i divertida. Què més us he de dir? Acabo ja, oi? M'estic fent passar? No, ja acabo. Jo una de les coses que destaco més del Camp Rock i que a mi més m'agrada és la constància, perquè un dels dubtes que també apareixia en la primera edició era ja, però això ho fareu cada any? És a dir, les nenes estaran disposades a estar 15 dies, no perquè les colònies del Xavi del Barça, el Xavi va un dia i prou, saps què vull dir? I nosaltres estem 15 dies aquí, i realment hi ha constància, les noies ho entenen moltíssimes ganes, vull dir que jo penso que part de l'èxit és això, és que anem fent com les formiguetes, que ens mirem els nens als ulls i que esperem aquests dies igual amb la mateixa il·lusió que vosaltres, aquest, l'any que ve, l'altre i l'altre. I callo, vale? Seguirem, sí?